La unió fa la força. Aquesta dita popular resumís perfectament la curta però intensa vida de l'Avant Aldaia Club Esportiu. És el nom amb el que es coneix a l'Escola de Futbol d'Aldaia. Després de la reunificació fa ara 3 temporades de les 3 escoles que existien a la ciutat. Ha sigut possible gràcies al treball en equip de moltes persones que amb molt bona voluntat i esperit de treball en equip l'han fet possible. Diu el refrany que qui sembra treu collita. Per això, gràcies al treball en conjunt, s'ha aconseguit no només la unificació, sinó comptar al poble amb una entitat que compta actualment amb quasi 500 xiquets i xiquetes dividits en 30 equips de categories des de prebenjamí fins a juvenil, convertint-se en una de les escoles més grans i referents de la comunitat valenciana. L'escola de futbol està cada dia més consolidada i treballa de valent per educar als menuts en valors socials a través de l'esport. Així queda patent amb les activitats extra, com ara la creació del campus Juan Sánchez, que es troba a punt d'encetar la segona edició i esperem que siga tan exitós com el de l'any passat. S'ho mereixen els organitzadors. També la participació en competicions interessants, la presència en grans esdeveniments esportius, campionats i activitats amb els pares i mares i, com no, les seues multitudinàries presentacions sempre a principi de temporada. A l'Avant Aldaia Club Esportiu, aspectes com l'esforç, el treball en equip i el companyerisme tenen un important protagonisme i des de fa quasi un any també tenen nova seu. Enhorabona, Avant Aldaia Club Esportiu de Futbol.